En una acció internacional, activistes per l'alliberament animal van bloquejar l'entrada de camions que transportaven animals no humans vius als escorxadors. En l'organització de l'acció es van coordinar activistes independents locals i el col·lectiu Piranyes Veganes, amb grups per l'alliberament animal de Canadà, Anglaterra i Estats Units. A l'estat espanyol es va dur a terme en escorxadors de Barcelona i Madrid, on es van aconseguir rescatar un pollastre i un porc respectivament. A Barcelona es van organitzar tres grups que van actuar a Rubí, Castellbisbal i l'Hospitalet de Llobregat. En totes les poblacions es va seguir la mateixa estratègia. Davant l'arribada dels camions, les activistes van bloquejar de manera pacífica el pas dels camions plens de nadons de vaques, ovelles i gallines. Algunes activistes es van encadenar als camions, d'altres portaven pancartes, d'altres donaven de beure mentre intentaven consolar els petits condemnats a mort i algunes negociaven l'alliberament d'algun dels nadons aconseguint només el rescat d'un pollastre a l'Hospitalet. A Getafe, després de rebre amenaces i insults per part dels camioners, el propietari de l'escorxador va accedir a lliurar un porquet que els activistes van haver d'anar a buscar a una granja. Amb aquestes accions es pretén mostrar la realitat dels animals considerats de granja i a la vegada intentar conscienciar la societat de la crueltat i la violència que comporten determinats hàbits de consum. Els i les participants esperen que aquestes accions estimulin la formació de grups independents i la creació d'una xarxa internacional per augmentar l'activitat per l'alliberament animal. Ara, els dos nadons rescatats tindran una vida plena en diferents santuaris. Acabaremos con esto y nos metemos.